Una aplicació molt interessant que tenim disponible en les aplicacions de Google és l'aplicació de YouTube. En aquest botó d'aquí, on es despleguen totes les aplicacions de Google, una de les disponibles és la YouTube. El YouTube és una gran biblioteca de vídeos que la gent individualment i les empreses han penjat a internet a l'abast de tothom. Aquests vídeos, a la pàgina inicial ens apareixen una sèrie de vídeos suggerits que generalment responen als nostres interessos a partir de les cerques que hem fet anteriorment o perquè són vídeos populars a la zona on nosaltres vivim. Els vídeos, com podeu veure, apareixen classificats en diverses categories que estan llistades aquí dalt. Són unes de moltes categories que estan disponibles. Per exemple, si fem clic a música, els vídeos que ens apareixeran a continuació tindran relació amb aquesta categoria. Nosaltres podem fer una cerca de qualsevol vídeo escrivint les paraules claus d'allò que volem posar. Per exemple, si volem buscar una cançó, com podria ser qualsevol nit pot sortir el sol, veieu? Simplement posant el nom de la cançó ens apareixen a continuació un llistat de vídeos que responen a aquesta cerca, que segurament tenen la cançó que nosaltres estem buscant. Com veieu, en aquest llistat ens apareix aquí el títol del vídeo, ens apareix quanta gent l'ha vist, quants anys o quant temps fa que es va penjar i qui és la persona o el perfil que va penjar aquest vídeo. I a continuació una petita descripció. També tenim una opció de filtres en aquesta banda d'aquí que ens permet filtrar aquesta llista de manera que no ens apareguin tots els resultats, sinó que puguem triar algun criteri. Fixem-nos quins filtres tenim disponibles. Podem filtrar els vídeos que ens apareixen en aquesta llista en funció de la data en què es van pujar a internet, de la data en què es van publicar. Si volem vídeos molt recents de l'última hora, seria aquesta opció, vídeos d'avui, d'aquesta setmana, d'aquest mes o d'aquest any. També podem filtrar si el que ens apareix en aquesta llista són exclusivament vídeos o canals o llistes de reproducció o pel·lícules. Això més endavant explicarem la diferència entre aquestes 4 categories. També podem filtrar en funció de la durada, que només ens apareguin resultats de menys de 4 minuts, d'entre 4 i 20 minuts o de més de 20 minuts. I també que pugui complir altres paràmetres, per exemple, que sigui d'alta qualitat, en 4K, alta qualitat en HD, que tingui subtítols, que sigui de llicència lliure, que sigui de 60 graus, de realitat virtual, en 3 dimensions, HDR o d'un lloc concret o que sigui comprat. I finalment també podem ordenar aquesta llista per la rellevància, o sigui, pel nombre de visualitzacions que ha tingut, per la data en què es va pujar, pel nombre de visualitzacions igualment i per la puntuació que ha rebut aquest vídeo. Aleshores, quan vulguem veure un vídeo simplement hem de fer-hi un clic i el vídeo se'ns desplega en una finestra i es comença a carregar. Veieu? Ara comença el vídeo. Una nit. Fixeu-vos que a la part inferior del vídeo ens apareixen els controls de reproducció. Aquest botó serveix per reproduir i pausar. Aquest botó serveix per canviar de vídeo i passar al següent vídeo que hi ha en aquesta llista que se'ns ha generat aquí a la dreta, que és una llista suggerida a partir d'aquesta cerca. Aquí tenim el control del volum per regular en quin volum volem sentir aquest vídeo, més alt o sense so, silenciat. D'acord? També tenim aquesta opció d'aquí, que és activar la reproducció automàtica, de manera que quan es carregui el vídeo es reprodueix automàticament. La segona opció són els subtítols. Si aquest vídeo disposa de subtítols, quan fem un clic aquí ens apareixen uns subtítols. Si els subtítols no hi són per defecte, el programa, la pàgina web o YouTube ens genera uns subtítols automàtics. El problema que passa és que els subtítols generats, com ens deia abans, són generats en anglès, veieu? I per tant, si la cançó és en català i els subtítols que generen són en anglès, evidentment no tindran ni cap ni peus. En aquestes rodetes d'aquí tenim la configuració del vídeo i aquí tenim diverses opcions per configurar. En primer lloc tenim la velocitat de reproducció. Fixeu-vos com varia això.
Si jo reprodueixo el vídeo, si augmento la velocitat de reproducció, fixeu-vos, faig un clic aquí i puc posar-li a quina velocitat vull. Com menor sigui la velocitat, més a poc anirà. Veieu? I a mesura que vaig pujant la velocitat, cada vegada sona més ràpid. Veieu? O superràpid. Heus aquí, manteniu, aborrecido, és perquè algú... També tenim l'opció de activar o desactivar els subtítols. També tenim l'opció de configurar els subtítols. Fixeu-vos, quan fem un clic en aquest apartat, tenim l'opció de desactivar-los o de generar automàticament els subtítols, que en aquest cas només està disponible en anglès. També en aquest apartat d'opcions podem canviar la mida dels subtítols, el color, l'opacitat, l'estil de vora, etc. o restablir. També tenim l'opció de decidir la qualitat del vídeo. Fent un clic en aquest botó podem escollir si volem una qualitat més alta o una qualitat més baixa, en funció també del nostre ample de banda, o sigui, de la nostra connexió a internet. Si veiem que el vídeo va molt a poc i si es talla, potser és que tenim la qualitat massa alta i l'hem de rebaixar. O si per contra l'estem veient des del mòbil i ens interessa consumir menys dades, potser ens interessa baixar la qualitat perquè com que la pantalla és molt petita no necessitem que tingui tanta qualitat. A continuació tenim el botó de convertir el vídeo en una finestreta a part, a la vora dreta, que aquesta finestreta serveix per poder continuar veient el vídeo mentre continuem fent cerques per internet. A fer clic en aquest botó de la cantonada podem restablir la finestra, la pàgina que estàvem utilitzant. El botó de continuació serveix per posar el vídeo en mode de cinema, és a dir, en aquest format apaïsat en lloc del format que ens apareix aquí al costat. I finalment, aquest tenim l'opció de reproduir aquest vídeo directament al televisor, si el televisor està connectat a la mateixa xarxa d'internet que nosaltres, si està connectat per wifi o per cable al mateix lloc on estem nosaltres connectats, podem enviar aquest vídeo de manera que en lloc de reproduir-se per l'ordinador o pel mòbil, es reprodueixi directament a la televisió. I l'últim, i més important, és el botó de pantalla completa. Si volem veure el vídeo que ens ocupi tota la pantalla de l'ordinador, farem un clic en aquest botó i fixeu-vos com veieu el vídeo queda ampliat a pantalla completa. Per sortir de la pantalla completa heu d'apretar la tecla ESC o acostar-vos a dalt de tot i tancar el vídeo amb la creueta llista. Molt bé, tornarem a la visualització predeterminada i fixem-nos en altres opcions que tenim en el vídeo. Aquí baix tenim el següent. Tenim la informació del vídeo, per una banda tenim el títol, les visualitzacions, la data en què es va publicar, la persona que la va publicar, quants subscriptors té, i aquí tenim la descripció d'aquest vídeo. Si fem un clic a Mostra'n més, la descripció surt completa. A vegades hi ha vídeos que en aquesta descripció tenen capítols i el que podem fer és fer un clic en el capítol i el vídeo comença a partir del capítol que nosaltres seleccionem. En aquest cas no hi ha capítols perquè és una sola cançó, no és una explicació, per exemple, per tant els capítols no apareixen, però si apareguessin simplement fent un clic en el capítol podríem començar el vídeo en un moment determinat i no caldria veure'l tot sencer, només el moment concret que ens interessa. Aquí tenim altres opcions que podem fer en el vídeo. El primer lloc és donar-li un m'agrada. Si el vídeo us agrada, li podem fer un like com a reconeixement que aquest vídeo us agrada. Si no us agrada, feu clic en aquest botó d'aquí. No és obligatori opinar, opineu si voleu. I tenim l'opció de compartir aquest vídeo si volem que algú el vegi. Si volem compartir-lo amb una persona, fem un clic aquí i ens apareix aquesta opció. Aquesta opció ens apareix i ens dona, per una banda, l'enllaç del vídeo, o sigui, la pàgina web que si la poses a la barra d'adreces et sortiria aquest mateix vídeo. Pots copiar aquest enllaç i enganxar-lo allà on necessitis. També pots compartir l'enllaç a través del WhatsApp.
través de Facebook, a través de Twitter o, per exemple, enviant un correu electrònic. Si feu un clic en aquest botó, s'us obriria el programa de correu electrònic que està preparat per enviar correus electrònics. També tenim unes altres opcions que són unes altres aplicacions, per exemple, aplicacions molt populars a la Xina o a Rússia, el Pinterest, el Tumblr i diverses aplicacions que hi ha disponibles. Però el que més ens interessa, sobretot, és copiar aquest enllaç i incloure'l allà on necessitem compartir-lo amb algú, ja sigui en un correu electrònic o en una pàgina web. També podem escollir si aquest vídeo volem que es reprodueixi des del principi, enviarem l'enllaç tal qual, però si volem que el vídeo comenci en un moment determinat, podem fer un clic en aquesta opció d'aquí i escollir en quin moment, en quin minut i segon del vídeo volem que comenci. Veieu? I aquest valor d'aquí, aquesta dada d'aquí, s'afegeix a l'enllaç que s'ha de copiar. Veieu? 41 segons s'us ha afegit aquí amb aquesta expressió d'aquí. I aleshores només hauríem de copiar i compartir aquest enllaç amb qui li interessi. També tenim l'opció de baixar aquest vídeo. Aquest vídeo es pot baixar perquè sempre i quan tinguis una versió premium de YouTube, o sigui, una versió de pagament. Les versions gratuïtes no permeten baixar els vídeos, per tant, ara no ho podrem veure. També tenim l'opció de retallar. Per retallar un vídeo vol dir que podries agafar només un fragment d'aquest vídeo i guardar-te'l en el teu canal. Però per fer això necessites un canal i no ho farem servir. Una opció molt interessant és desar. Desar significa que aquest vídeo que a nosaltres ens agrada el podem desar en una llista de reproducció. Veieu? Quan fem un clic en aquest botó, el botó de desar, ho podem posar a una llista de reproducció que existeix per tothom, que es diu Visualitza més tard, que és aquells vídeos que t'interessen i te'ls vols guardar per veure'ls més tard. Aquesta llista de reproducció és automàtica i tothom la té, és l'única que hi és de per si, i tenim l'opció de crear una llista de reproducció nova. Per exemple, podríem fer aquí una llista de reproducció i ens demana que posem el nom d'aquesta llista, per exemple, festa d'aniversari. Imagineu-vos que estic fent una llista de cançons que vull posar per la meva festa d'aniversari. Per tant, escriure una llista de reproducció que es digui festa d'aniversari. Puc dir si aquesta llista de reproducció pot ser pública perquè tothom la pugui trobar, oculta perquè només la vegin aquelles persones que tinguin l'enllaç d'aquesta llista, o privada que només la pugui veure jo i prou. La farem en aquest cas pública, i quan seleccionem aquesta opció per primera vegada ens obliga a crear un canal. Un canal propi de YouTube significa que és un lloc on nosaltres hi tenim els nostres vídeos, tant els preferits com els creats per nosaltres mateixos. I aquest canal sempre ha de tenir un nom, que pot ser el nom del teu nom o el nom que t'interessi, per exemple, el que sigui, el nom que vulgueu. I se li pot penjar una imatge de referència. Aleshores crearem un canal i fixeu-vos que quan hem creat el canal se'ns obre aquesta pàgina que està pensada precisament per penjar vídeos propis o per fer les nostres llistes de reproducció pròpies. Fixeu-vos que si anem a l'apartat de llistes de reproducció encara no en tenim cap de creada perquè no havíem creat el canal i per tant no havíem pogut fer una llista de reproducció. Però ara que ja el tenim creat, tornarem a buscar el vídeo, l'obrirem, el posarem i el desarem en una llista de reproducció que crearem de nou, que li posarem el nom de festa d'aniversari, que farem pública i la crearem. Veieu, aquí baix ens surt la notificació de que aquest vídeo s'ha afegit a la llista de reproducció de festa d'aniversari. En aquests 3 puntets d'aquí, com sabeu, els 3 puntets sempre són opcions extres que podem fer amb aquest vídeo. Fixeu-vos quines opcions tenim. Informar si el contingut del vídeo és
inapropiat o si el contingut del vídeo apareixen coses que no haurien d'aparèixer, per exemple, vosaltres sense el vostre consentiment, o etc. I mostrar la transcripció seria veure els subtítols si és que estan fets transcrits. Finalment, tenim una opció, l'última opció que tenim quan visualitzem un vídeo és la possibilitat de subscriure't al canal de la persona que l'ha publicat. Si aquesta persona genera vídeos, penja vídeos que a tu t'interessen especialment, pots subscriure't de manera que estiguis al corrent dels vídeos nous que apareixen i t'avisi directament quan aquesta persona en el seu canal posa un vídeo nou que generalment sol ser del teu interès. A continuació, en el vídeo veiem que tenim els comentaris. Comentaris que la gent que ha vist aquest vídeo ha anat escrivint a sota en relació amb el vídeo. Fixeu-vos que la primera opció que teniu és afegir un comentari propi. D'acord? Aleshores, aquí podeu comentar el que vulgueu. Em recorda quan era petit. Val? Escriviu el vostre comentari i feu un clic a comenta. Els comentaris, com podeu veure, els hi podem donar m'agrades si el comentari t'agrada o no m'agrada si el comentari no m'agrada. I també el podem respondre. D'acord? Quan fem un clic a respondre, el comentari que nosaltres farem com a resposta d'aquest se'ns afegeix, sagnat, a continuació. I aquí, a partir d'aquí es pot establir una conversa amb altres persones entorn a aquest vídeo, en relació a aquest vídeo. Per comprovar la llista de reproducció, els vídeos que hem anat posant, per veure si la tenim en condicions, hem d'accedir al nostre canal. Per accedir al nostre canal hem de fer un clic en el botó de la dreta, a dalt a la dreta, on tenim totes les opcions de configuració de YouTube. I la primera opció és el nostre canal. Veieu? En el nostre canal, a l'inici ens surt tot el que tenim. El que tenim ara només és una llista de reproducció que es diu Festa d'Aniversari. Si fem un clic aquí sobre, es reproduirien tots els vídeos que hi ha en aquesta llista un darrere de l'altre. D'acord? I si mostrem la llista de reproducció completa, se'ns obre la pàgina de la llista de reproducció. Aquí sortiria la llista de tots els vídeos que hem inclòs i aquí tenim una sèrie d'opcions que són força interessants. En primer lloc, si volem que aquesta llista de reproducció es reprodueixi de manera aleatòria, o sigui, no per l'ordre en què estan posats els vídeos de la llista, sinó que salti aleatòriament i vagi reproduint els vídeos de manera aleatòria. I la segona opció és l'opció de compartir. Si aquesta llista que nosaltres hem fet, per exemple, per una festa d'aniversari, la volem compartir amb una altra persona perquè pugui estar al seu abast, farem un clic en aquest botó. I ens apareix el mateix. Ens apareix l'opció de copiar un enllaç o bé compartir la llista a través del correu electrònic, del WhatsApp, de Facebook o d'altres aplicacions. Per tant, podríem copiar aquest enllaç i enganxar-lo allà on necessitem, o també tenim l'opció d'inserir aquesta llista de reproducció en una pàgina web pròpia. Si fem un clic en aquest botó, veieu, ens apareix aquí el codi HTML i una sèrie d'opcions que podem configurar. Si volem que es vegin els controls de reproducció, o sigui, el de pausa reproducció, per exemple, quan els habilitem, surten aquests botons d'aquí. I quan no els habilitem, aquests botons deixen d'aparèixer, només es pot parar i reproduir. Aleshores, quan tenim aquest codi HTML, simplement l'hauríem de copiar, fer clic en aquest botó, i aquest codi HTML és el que hauríem d'escriure a la nostra pàgina web de manera que ens quedaria insertada una finestreta a la nostra pàgina web amb aquesta llista de reproducció preparada per reproduir els vídeos que conté. A part de buscar vídeos i fer les nostres pròpies llistes de reproducció, també tenim l'opció, evidentment, de pujar els nostres propis vídeos.
Per fer-ho hem de fer un clic en aquest botó d'aquí on posa Crea, que és el símbol de suma, que ja sabeu que sempre serveix per afegir coses, i quan fem un clic aquí ens permet penjar un vídeo. Penjar un vídeo significa que el buscarà en l'ordinador i el podrem pujar en aquest núvol, en aquest YouTube, perquè estigui disponible per tothom o només exclusivament per mi, però estarà desat en aquest núvol i ja no només el tindré a dins de l'ordinador. Aquest vídeo es publicarà en el nostre canal, en el canal on es publiquen les llistes de reproducció i on també hi ha els vídeos que nosaltres pengem. Quan comencem a penjar un vídeo ens dona una benvinguda i simplement el que hem de fer és seleccionar els fitxers, per tant seleccionar el vídeo que tenim en el nostre ordinador i que volem pujar. Per exemple, podria ser aquest mateix com un vídeo d'exemple, d'acord? Com que és un vídeo de format, veiem que és un vídeo perquè és un MP4, fem 2 clics i aquest vídeo comença a pujar en aquest moment. Veieu, el primer que ens demana és que posem un nom en aquest vídeo. En aquest cas li posaré vídeo de prova. I aquí hauríem d'escriure la descripció, que és aquell apartat que apareix a sota del vídeo quan el visualitzem. Aquí podem posar la descripció que ens interessi o també podem concretar els capítols, si és que aquest vídeo tracta de capítols. A continuació ens demana que pengem una miniatura, que és la portada del vídeo, la portada que es veurà quan nosaltres publiquem aquest vídeo al YouTube, la portada que veuran els usuaris quan el trobin a la llista mentre l'estan buscant. Veieu, les portades suggerides són a partir de fragments del mateix vídeo i sempre us dona l'opció de 3 fragments, però també podeu penjar una imatge que vosaltres hagueu creat amb el vostre editor d'imatges que no sigui cap part concreta del vídeo, sinó que sigui una portada feta amb les vostres lletres, per exemple, i els vostres títols. Aleshores, simplement hauríeu de fer un clic aquí i buscar la imatge en el vostre ordinador. Primer m'està demanant que verifiquem el compte per assegurar-se que el que nosaltres estem penjant és legal. Aleshores, ara no ho farem, però si necessitéssiu penjar una miniatura ho hauríeu de fer a través d'aquest botó després de fer la verificació amb el número de telèfon. A continuació ens diu que ens permet afegir aquest vídeo que nosaltres pengem en una llista de reproducció. Veieu, si fem un clic en aquest botó ens apareix l'única llista de reproducció que tenim, que és la festa d'aniversari, que l'acabem de crear, o en podríem crear una de nova. Per exemple, podríem fer una llista de classes per penjar els vídeos de les classes. I aquesta llista serveix per decidir si volem que la llista sigui pública, o sigui que qualsevol persona pugui accedir a aquests vídeos, o per contra privada, que significaria que només la podem veure nosaltres, o oculta. O sigui que privada significaria que només la pot veure les persones que tenen l'enllaç. Nosaltres i les persones que tenen l'enllaç. I en canvi oculta només la podríem veure nosaltres. D'acord? En aquest cas ho farem ocult perquè no es vegi i crearíem aquesta llista de reproducció. Veieu, quan l'hem creat se'ns afegeix en aquesta llista i ja podem seleccionar que aquest vídeo volem que se'ns guardi en aquesta llista. I farem clic a Fet. A continuació, quan ja hem posat aquests paràmetres, fixeu-vos que aquí sota hem d'especificar si el vídeo que hem penjat és apte per nens o no, en funció del contingut que tingui. Per tant, a priori, si no hi ha contingut maliciós o paraules malsonants o contingut violent, pornogràfic, etc., li direm que sí, que està pensat perquè el vegi tothom, per tots els públics. Val? I finalment farem clic a següent. Aleshores aquí podríem afegir subtítols, afegir la pantalla final, afegir targetes, tot això no ho farem. A continuació farem clic a següent, ens està fent unes comprovacions per veure si estem utilitzant imatges o vídeos que tenen drets d'autor i que per tant no ens els deixaríem penjar. Finalment faríem clic a següent i la visibilitat és on hem d'especificar si volem que aquest vídeo es vegi per tothom, per tant, de manera pública, si només el pot veure les persones que tinguin l'enllaç i prou,
o si només nosaltres, les persones que nosaltres triem, hi tinguin accés. Privat és això. També tenim l'opció de programar el vídeo, de manera que no es publiqui immediatament, sinó amb una data i una hora en concret. I finalment, quan haguem configurat tots aquests paràmetres, farem clic a Desa. Veieu? I el vídeo ja se'ns ha penjat en el nostre canal. Aquest és el nostre canal que hem creat abans i aquest és el primer vídeo que tenim. Si volguéssim compartir aquest vídeo en aquests botons d'aquí, en aquests 3 botons d'aquí, tenim l'opció d'obtenir l'enllaç per compartir. I quan fem clic aquí es copia un enllaç al porta-retalls que si compartim amb les persones que vulguem, aquelles persones fent clic en aquell enllaç, podrien veure el vídeo que tenim.